Els pessebres i el pessebrisme són elements importantíssims i són elements del patrimoni cultural immaterial de primer ordre. El per què? Doncs d'entrada perquè s'ha transmès, se'ns ha llegat fa centúries que se'ns llega aquesta praxis de representar el mite fundacional d'Occident, que seria el naixement de Jesucrist, amb totes les connotacions religioses que vulguem, i que ja ha depassat també la mateixa manifestació, ha depassat aquestes ratlles o línies religioses per ser una cosa totalment ja popular. Però és importantíssim la seva conservació, la seva preservació, la seva praxis, sobretot perquè estem en una societat de valors líquids, en una societat globalitzada que el que fa és devorar les identitats, devora les singularitats, ho devora tot. I per tant, el pessebrisme, que és una cosa tan nostra, i quan vull dir nostra no em refereixo a nostrat de catalanó o català, sinó nostre, nostre a nivell europeu, a nivell de l'entorn cristià, a nivell mundial, perquè de pessebres se'n fan arreu, és una praxis tremendament feble, si ens ho mirem des d'un punt de vista que pot ser devorada per d'altres elements que no ens garantitzen que siguin millors que el pessebrisme, per exemple. Per tant, el pessebrisme l'hem de concebre com un element del patrimoni immaterial de primer ordre. Per altra banda, ara que estem en moments de declaracions diverses de patrimoni immaterial o per part del Ministeri, ja tenim un expedient de pessebrisme que ja està a la UNESCO, que pot ser declarat ben aviat, també hem de tenir en compte que les declaracions de patrimoni immaterial no són un guardó. Les hem d'entendre com un compromís de la gent que són els portadors d'aquesta tradició. És a dir, en el moment que el pessebrisme tingui la declaració de patrimoni cultural immaterial de la humanitat, no hem arribat al final, estem en el punt zero. Hem de començar. I som, i aquí també m'incloc jo, els pessebristes, els que estimem aquest tipus de cultura, som els que tindrem la responsabilitat de conservar-lo, de preservar-lo, de donar-li contingut, de donar-li noves lectures, etc. Per tant, tenir clar que les declaracions de patrimoni immaterial no són un guardó, no són els Oscars de la cultura, sinó que és el punt zero per tornar a començar.